Bé, comencem. Bueno, pues, abans de començar, no, dir-vos que el divendres de la setmana que ve, el dia 16, fem una xerrada a Gata sobre els aqüeductes en l'època dels romans. No? La farà Antoni Bolunches, també, la xerrada. I després, això és el dia 16, i després, el dia 21, que és dimecres de la setmana següent, Àngel Sapera, que és sallent i professor de la Universitat Politècnica de València, vindrà a fer una xerrada sobre l'apagada que va ocórrer fa 10 dies. Aquesta xerrada la farem a la Casa de Cultura, a les 7 de l'Esprats, no? Però en cultura. Bueno, passem ja a l'activitat d'avui, que té dos parts. En primer lloc, la presentació del número últim de la revista, que havia de fer Pep Martínez, però que està indisposat i la faré jo. I després, Armando Orderola xerrarà sobre inundacions i pluges en el País Valencià. Bé, doncs comencem per la revista. He de dir que a partir d'aquest número s'incorpora com a columnista fixe el pegolí i també químic Paco Lloret, que va estar així farà 6 o 7 mesos presentant el seu llibre sobre els camps magnètics que ens importen. En aquesta primera col·laboració, el professor Lloret aborda els efectes per a la salut del ió nitrat en l'àudio de consum. Lloret diu que lluny de considerar dolents per a la salut els ions nitrat, considera que són beneficiosos. José Miguel Mulet aborda altres substàncies que també estan en l'ull de l'huracà, com són els disruptors endocrins. En aquesta línia de qüestionar construccions esteses entre la gent, Daniel Climent va un pas més enllà d'abordar substàncies polèmiques i passa a abordar un personatge que durant un temps va ser injustament vilipendiat. Es tracta d'Eduard Port Wilson. Si en el número anterior Daniel va presentar la impressionant trajectòria científica de Wilson, en aquest número s'ha centrat en l'aportació que més controvèrsia va suscitar, que és la sociobiologia. Una teoria que preconitza que el comportament social de les persones és el resultat i també el motor de l'evolució. La invasió d'Ucraïna per part de l'exèrcit rus ha posat en primer pla l'existència d'unes terres conegudes com a terres rares. I Joan Borja, en el seu article, diu que la primera volta que va sentir aquesta expressió es va preguntar terres rares, això què és? I l'article tracta sobre les terres rares. La psiquiatra Anna Noguera escriu sobre la química que hi ha darrere de l'enamorament. Albert Gras i el seu fill Adrià comenten les propostes que fa la científica mediambiental Hannah Ritchie en el seu llibre No és la fi del món. Com podem ser la primera generació en construir un planeta saludable. La gatera Elisa Pedro aborda un problema mediambiental de primera magnitud, com són els residus. I només dona una dada que assenyala Elisa en el seu treball, i és que l'economia espanyola va generar l'any 2022
110 milions de tones de residus. Així que realment és un problema. Bé, l'equip de redacció de la revista havia pensat dedicar la part central d'aquest número a la sequera, i d'ací que dos articles, el de Roger Sánchez i Míriam Verdejo per un costat i el d'Antoni Bolinches per altre, aborden què fer amb les aigües residuals com a una possible solució o contribuir a la solució de la sequera. I això no només com a problema mediambiental, sinó també per a ser utilitzades com a àuria de reg dels nostres camps. Tanmateix, els dramàtics successos que van patir, sobretot els pobles de l'Horta Sud de València, ens va portar a haver de tractar la dana del 29 d'octubre. Si en l'editorial assenyalem que les pluges torrencials no són una cosa excepcional a les Terres Valencianes, Armando Alberola, que ens acompanya avui així per a desenvolupar aquesta idea, en l'article que ell fa en la revista assenyala, entre altres coses, la irresponsabilitat, ineptitud, ineficàcia i insensibilitat dels qui, davant la magnitud de la catàstrofe que va ocórrer com a resultat de la dana del 29 d'octubre, tenien el deure de vetllar per la seguretat i vida dels valencians. En relació a la dana, la col·laboradora habitual i enginyera de camins, Belén Ferrer, apunta, entre altres coses, que si el desviament del Túria va evitar la inundació de la ciutat de València, va ser a costa d'empitjorar la situació dels pobles de l'Horta Sud. Júlia González, que és veterinària, alerta sobre el perill d'ingerir carn que no ha passat els controls sanitaris pertinents. En concret, es refereix a la triquinosi, sovint originada per consumir carn de caça de senglars. Les investigadores Laura Mercader i Elena Pinillos, que treballen a la Universitat Politècnica de València, apunten unes notes sobre la trajectòria científica de la xinesa Qian Xiongwu, que és considerada una de les físiques més importants del segle XX. Àngel Royo presenta els indicadors que usen els metges per a avaluar la salut dels nadons immediatament després del part. José Fenollar es fa ressò de l'Observatori Meteorològic d'Oliva. Alumnes de segon de batxiller de l'IE SOS de la Mar de Dénia escriuen sobre la recuperació d'una aeronau llançada a l'espai. Finalment, Juan José Ortuño presenta les efemèrides del semestre pròxim, Catalina Luque presenta, en aquest cas, una novel·la de Julio de Marsales i Loreto Signes planteja un problema de matemàtiques i dona la solució al problema plantejat en l'anterior número de Napoleó. Bé, com veieu, una ampla varietat de temes són els que es tracten en aquest número i esperem que almenys alguns d'aquests problemes que s'aborden resulten del vostre interès. Això pel que fa a la presentació de la